a la línia d'envasadores Fermat Small li oferim 4 sèries amb diferents prestacions. Les envasadores de la sèrie Jazzback són equips amb panell de control simple que permet regular el temps de buit i segellat de la bossa. Aquesta gamma Jazzback es compon de 6 models, la Jazzback Atom, la Mini i la Mini Plus, els models 30, 35 i 42. Moltes mesures de càmera disponibles per adaptar-se a cada necessitat. Les envasadores amb més prestacions són les de la sèrie Bluesback. Aquesta gamma està disponible en panell de control avançat, que permet l'edició i memorització de programes, així com el control del nivell de buit per sensor i l'entrada progressiva d'aire ajustable. A la gamma Bluesback disposem de 4 models, la 35, 42, 42 Plus i la de màxima capacitat, el model 52. La gamma més exclusiva de Fermat són les envasadores de la sèrie Wrapback. Aquests models tenen un modern i higiènic disseny amb la càmera plana. Tota la capacitat d'altura està fixada per la novedosa tapa superior que està fabricada amb policarbonat d'alta resistència. Li oferim 2 models disponibles per la gamma Wrapback, la 32 i la 42. Tots 2 models venen de sèrie amb el panell de control LED i la possibilitat d'incorporar l'impressora d'etiqueta sincronitzada. Les envasadores de la sèrie Rockback. Aquests equips són el darrer en disseny i amb la tecnologia més avançada. El panell de pantalla tàctil i connectivitat amb la app que permet el control de totes les funcions en l'envasadora des del seu mòbil. La línia Rockback disposa dels models 42 i 42 Plus. Equips amb un disseny robust i un xassís d'una sola peça. Una selecció completa de models i mesures per adaptar-se a cada aplicació. No dubti en contactar-nos si necessita recomanació de quin és el millor equip per la seva necessitat. Fermat. Des de 1979, avançant en solucions per l'envasat al buit. Experiència, qualitat i servei. No dubti en visitar la nostra web.